Doncs abans de res, donar-vos la benvinguda a totes i a tots avui en aquesta tercera sessió del Seminari de Drets Humans, que aquest any 2024 ja és la segona edició que fem. Aquesta sessió és una sessió que tenim adreçada a treballar els drets humans en vinculació amb el món local i és una sessió que des de fa molt de temps esperàvem des de la nostra direcció general, perquè ho parlàvem abans amb la formadora, és una manera de tot allò que són els drets humans, que moltes vegades potser queden una mica en l'aire o en un plànol més abstracte, de poder aterrar-ho al món local. Jo sóc Harasbert Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i que coordina aquesta sessió i aquest seminari, que també aprofitem per dir, per les que no ho conegueu, que aquest seminari s'inclou dintre de l'estratègia de Drets Humans de la Generalitat de Catalunya, de la que teniu informació en el nostre web. Sense més, li dono la paraula al nostre director general, el senyor Adam Major. Hola, bon dia a tothom. Des del Departament d'Igualtat i Feminismes, quan parlem de drets humans, tenim tingut sempre dues obsessions. No? La primera, entendre que parlar de drets humans no és parlar d'uns problemes que passen a uns països molt llunyans d'aquí, en unes situacions molt diferents de les nostres. Parlar de drets humans és parlar dels drets que tenen les persones, visquin on visquin, visquin en la situació que visquin, i que, per tant, totes les societats, també la nostra, també l'europea i la catalana, tenen també mancances i camp per córrer en la promoció i en la defensa dels drets humans. No? I, per tant, aquesta idea de que els drets humans és també un problema de les societats europees com la nostra és una obsessió nostra que hem tingut sempre des del Departament. I la segona obsessió és aterrar els drets humans. Eh? Entendre que parlar de drets humans no és parlar de conceptes més o menys ideològics, filosòfics, o abstracte, sinó tot el contrari, és parlar de les condicions de vida de les persones i de quins mecanismes ens habilitem entre tots i totes per garantir que aquestes condicions de vida estan dintre d'un marc teòric però aplicable a la pràctica, que són els drets humans. I aquest seminari, que és la segona edició, té aquesta intenció, d'aterrar la idea de drets humans en els aspectes en diferents aspectes de la nostra vida comunitària i col·lectiva. I avui, concretament, volem fer-ho en l'administració més propera a la gent, com són els ajuntaments, per explicar amb exemples pràctics que l'Eva García ja m'ha explicat que precisament posarà exemples pràctics, perquè això és el que també ens interessa, que la gent, els que assistiu en aquest seminari, visualitzeu com els drets humans els podem aplicar en l'àmbit, en aquest cas, en l'àmbit local. I, per tant, doncs és això. És traduir la idea dels drets humans al marc teòric i jurídic dels drets humans a la pràctica d'un ajuntament i a les polítiques locals concretes. Això és el que volem avui intentar, o sobre aquesta qüestió, sobre el que avui volem, doncs, aportar idees, i espero que ens sortim bé. De fet, n'estic segur, perquè la ponent en sap molt i, a més, ho explica molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, director. Doncs abans de començar, comentem una sèrie d'aspectes pràctics que segur que moltes de vosaltres ja coneixeu, però per si hi ha alguna persona nova. Aquesta, com dèiem, és la tercera de les quatre sessions que té aquest seminari. Tindrà una durada de 2 hores, acabarem a les 11:30, i la propera i darrera sessió la tindrem el 3 de juny i treballarem els drets humans vinculats a la cultura i tindrem amb nosaltres a la senyora Elvira Diangani Ossé. Aquesta és una sessió, com sabeu, que està sent gravada ja, llavors teniu les càmeres i els micros tancats, però us animem a que sigui molt participativa. Llavors, com ho farem? A la sessió d'avui, la nostra formadora l'ha estructurat en 5 blocs. La idea és que quan acabi cada bloc de contingut, la mateixa Eva García us donarà peu perquè pugueu fer els vostres comentaris, consultes, reflexions, i ho farem. Com sempre, sabeu que a baix teniu 2 espais per poder participar. Un és el xat, aquest el
el deixarem més per aspectes més pràctics, o si voleu saludar, o si voleu fer algun comentari que no té tant a veure amb el contingut que està tractant la formadora, i l'altre, que és el Q&A, o el preguntes i respostes, que és en aquest xat en el que us demanem que poseu les vostres consultes sempre que la formadora us doni pas després, repetim, de cadascun dels 5 blocs que anirà responent. Com sempre, ja sabeu que si queda alguna pregunta o alguna reflexió que llanceu al llarg de la sessió i que no se li pot donar resposta o que sorgeix en els dies de després de la sessió, ens la podeu adreçar al nostre correu corporatiu de la Direcció General de Drets Humans que teniu. Ho posarem en el xat, però també la formadora ho ha posat en el seu PowerPoint. Sabeu també que els materials, el PowerPoint que farà servir la formadora, se us enviarà estarà penjat, disculpeu, en la web de l'Escola d'Administració Pública en els propers dies. I ara ja sí, presentem a la nostra formadora d'avui, també agrair-li especialment que hagi acceptat aquesta proposta d'estar amb nosaltres. Eva García Chueca és jurista, és experta en drets humans, és doctora per la Universitat de Coïmbra i actualment és directora adjunta de la Sindicatura de Greuges de Barcelona i és professora de l'IBEI i de la UOP. Gràcies, Eva, per estar amb nosaltres i endavant. Moltes gràcies, Jara. Moltes gràcies també, senyor director del Departament de Drets Humans. Compartiré la pantalla amb vosaltres. Un segon. Val. Jara, em pots confirmar que es visualitza correctament? Perfecte. Vale. Molt bé, doncs comencem i com deia, moltes gràcies a la Direcció de Drets Humans de la Generalitat de Catalunya per haver-me convidat a participar en aquesta sessió d'avui. També agraïment adreçat a l'Escola d'Administració Pública que ha fet possible tota la part tecnològica i que com deia la Jara, doncs serà l'espai on podreu trobar més informació sobre la sessió d'avui. I la veritat, dir-vos abans de començar que és una sessió que em fa especial il·lusió impartir perquè, de fet, el tema que tractarem és un tema en el qual he dedicat bona part de la meva trajectòria professional i acadèmica. Per tant, personalment és un tema que em resulta apassionant i espero poder-vos traslladar una part, ni que sigui d'aquesta passió, en la sessió d'avui, amb les limitacions que té el món virtual, però també amb la possibilitat que ens dona el món virtual d'arribar, no?, molt més lluny que no si es fes en una sessió presencial ubicada en algun lloc. Per tant, també aprofitar de les possibilitats que aporta la tecnologia. Bé, doncs, com deia la Jara, jo us proposo estructurar la sessió d'avui en aquests 5 grans blocs. Un primer punt per parlar-vos d'aquesta idea de la localització dels drets humans, és a dir, com els drets, ai, com el món local, els governs municipals van sent reconeguts com a agents de drets humans. Per tant, farem una mica d'història en aquest primer punt de la sessió. Un segon punt per parlar-vos d'una experiència concreta que posa de manifest justament aquest compromís dels governs municipals amb els drets humans i aquest és un compromís que va quedar articulat en aquest text que veieu citat, la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat. A continuació, us parlaré de quina ha estat la perspectiva de la Unió Europea i de les Nacions Unides en relació a aquest tema. És a dir, de quina manera han promogut o no aquesta qüestió. En un quart punt us parlaré d'alguns exemples pràctics. Per tant, com deia el director, la idea aquí seria aterrar el que haurem vist de manera més teòrica en els punts precedents i veure experiències concretes, bones pràctiques. I per últim, clouré la sessió amb la idea d'extreure alguns aprenentatges d'aquestes experiències concretes, d'aquests casos pràctics que haurem vist, amb la finalitat última de poder acabar amb un possible full de ruta, és a dir, amb algunes pistes molt concretes, pautes d'actuació, per tal que aquells municipis, aquells ajuntaments que així ho desitgin, es puguin erigir també en ciutats de drets humans. Per tant, aquesta és la idea. I com deia la Jara, jo voldria que aquesta fos una sessió
participativa i, per tant, us convidaré a fer-me arribar les preguntes que considereu quan finalitzi cada bloc. Per no allargar-nos massa en cadascun d'aquests blocs, el que sí que faré és agafar una o dues preguntes. Si alguna no s'ha respost, doncs la deixaríem pel final, però amb la idea de que puguem abordar totes les qüestions que considereu. Bé, doncs, començant amb aquesta primera idea de la localització dels drets humans, podem situar els antecedents del procés de localització dels drets humans en la tasca realitzada pel Consell d'Europa. El Consell d'Europa, per fer-vos 5 cèntims molt ràpids, perquè és una organització que a vegades es confon amb la Unió Europea, dir-vos que és una organització intergovernamental que es va crear just després de la Segona Guerra Mundial amb tres objectius molt concrets. En primer lloc, vetllar pels drets humans. En segon, defensar la democràcia i, per últim, garantir l'estat de dret. Per tant, el Consell d'Europa, des de la seva creació, el que busca és establir mecanismes justament per evitar que torni a tenir lloc una contesa com la que s'acabava de viure amb la Segona Guerra Mundial i situa aquests tres grans objectius com la seva missió: drets humans, democràcia i estat de dret. L'any 1954, aquesta organització es va dotar d'una estructura específica per debatre el fenomen urbà, és a dir, per discutir tot allò que té a veure amb les ciutats i amb el món urbà. I aquest espai del qual es dota, inicialment s'anomena Conferència d'Autoritats Locals i Regionals, però posteriorment, 4 dècades més tard, a mitjans dels anys 90, davant l'envergadura que adquireix el món urbà i el fenomen de l'urbanització a Europa, tot i que també a altres indrets del món, doncs bé, davant d'aquest pes que adquireix el món local, el Consell d'Europa decideix dotar d'una major importància en aquest espai, canvia la denominació, passa a denominar-se Congrés de Poders Locals i Regionals i esdevé un òrgan consultiu del Consell d'Europa. El CPLR, el Congrés de Poders Locals i Regionals, està format per 130.000 governs locals i regionals actualment, que procedeixen de 46 països membres del Consell d'Europa i bàsicament la seva funció, consisteix en promoure la democràcia local i regional, millorar la governança d'aquestes dues esferes de govern dins del marc nacional i enfortir l'autonomia local. Aquesta idea de l'autonomia local, tingueu-la ben present perquè, com veureu, apareixerà al llarg de tota la sessió, perquè és realment un dels elements que fa possible que, les ciutats puguin erigir-se en agents de drets humans. El treball que va promoure durant dècades el Congrés de Poders Locals i Regionals es deu a la producció de diferents textos jurídics, que són els que veieu citats en aquesta diapositiva, i que marquen l'inici del procés de reconeixement europeu de les ciutats com a actors clau dins del sistema democràtic. Aquests textos són, com veieu, d'una banda la Carta Europea d'Autonomia Local de mitjans dels anys 80, a continuació el Conveni per a la Participació de les Persones Estrangeres a la Vida Pública a nivell local, que ja passa a ser un text dels anys 90, de la mateixa època del 1992 data el següent text, que és rellevant, la Carta Urbana Europea, un text que posteriorment passa a ser actualitzat l'any 2008 i es passa a denominar Manifest per a una nova urbanitat. Aquests són els quatre grans textos jurídics que, com deia, marquen l'inici del procés de reconeixement dels governs locals, dels municipis, com a peces angulars del sistema democràtic i, per tant, també dels sistemes de protecció dels drets humans. Passem ara a fer-vos 5 cèntims ràpids de cadascun d'aquests textos i de què és el que aporten, quina és la fita que suposen. Comencem per la Carta Europea d'Autonomia Local, adoptada, com deia abans, a mitjans dels anys 80, el 1985. Aquesta és un document que té importància perquè és
l'espai on el Consell d'Europa reconeix formalment el principi d'autonomia local i el compromís de la pròpia organització del Consell d'Europa de preservar-lo. Per tant, el que significa la signatura d'aquest instrument per part dels estats és, d'una banda, la voluntat d'aplicar una sèrie de normes bàsiques dirigides a garantir la independència dels municipis, independència en sentit ampli, per tant, independència política, independència administrativa i independència financera, i, per una altra banda, signar la Carta Europea d'Autonomia Local, el que implica per als estats és el compromís d'enfortir els mecanismes de participació política de la ciutadania en la vida pública. Per tant, aquestes són les dues grans idees sobre les quals pivota aquesta Carta Europea d'Autonomia Local de mitjans dels 80. I aquesta idea de la participació política lliga precisament amb el que aporta el següent text jurídic que us volia comentar, el Conveni per a la participació de les persones estrangeres a la vida pública a nivell local, un text de l'any 1992 que entra en vigor una mica més tard, l'any 1997. Aquest és un instrument que reconeix obertament el dret a la participació política de la població migrant i bàsicament indica que el desplegament, la garantia d'aquest dret a la participació condueix a una millor integració d'aquestes persones en les societats d'acollida. Per tant, situa el dret a la participació política com a un element clau dels sistemes democràtics, de la democràcia local i, per tant, també del sistema de garantia de drets humans. Tant la Carta Europea d'Autonomia Local com el conveni tenen rang de convenció. Per tant, són jurídicament vinculants per als estats signataris, amb la qual cosa que un estat signi aquests documents implica l'assumpció d'una responsabilitat jurídica, i això és el que diferencia aquests dos primers textos amb el que veurem ara, la Carta Urbana Europea. La Carta Urbana Europea, per tant, no té rang de convenció, sinó que és més aviat un text de caràcter programàtic, un text que recull principis d'actuació per a una gestió urbana d'actualitat i, juntament amb aquests principis, conté un ventall bàsic de drets que les autoritats locals han de garantir a tota la ciutadania. D'entre els drets que reconeix la Carta Urbana Europea, veureu que n'hi ha alguns que ja es refereixen de manera específica a qüestions urbanes, són els que tenen aquest color una miqueta més rosat i que tenen a veure amb el dret a la mobilitat, el dret a un urbanisme de qualitat i el dret a la col·laboració intermunicipal. I és rellevant fer èmfasi en que s'incorporen aquests drets eminentment urbans perquè els drets humans, tal com es troben reconeguts actualment en els tractats internacionals, són drets que no necessàriament aborden les problemàtiques urbanes. Per tant, veiem com en aquesta Carta Urbana Europea, a banda de reconèixer la importància d'aquests drets humans més clàssics, si voleu dir-los així, els que es troben reconeguts en els tractats internacionals, se'ls acompanya d'alguns drets específics sobre qüestions urbanes. I això és una cosa que veurem que es va ampliant amb instruments posteriors. Aquesta carta, com us avançava abans, és una carta que va ser actualitzada 15 anys després, l'any 2008, mitjançant l'adopció de la Carta Urbana Europea 2, també anomenada Manifest per a una nova urbanitat. Aquest breu recorregut històric, molt sintètic, per la producció politico-jurídica del Consell d'Europa en matèria urbana, el que posa de manifest és justament que ja des de la dècada dels 80, des de mitjans d'aquesta dècada, es comencen a establir en l'àmbit europeu, no en altres indrets del món, però sí a la regió europea, les bases polítiques i les bases jurídiques de la importància de les administracions locals en la implementació dels drets humans i en l'enfortiment de la democràcia. Per tant, en aquest sentit, el Consell d'Europa, gràcies a la tasca promoguda
pel Congrés de Poders Locals i Regionals, podem dir que és una organització que ha estat pionera en reconèixer el paper que poden jugar els drets humans, perdó, els ajuntaments, els municipis en matèria de drets humans. I aquesta és una idea, parlar de ciutats i drets humans, que avui en dia pot no semblar molt novedosa, ja la tenim en certa mesura interioritzada o estem en certa mesura familiaritzats amb aquesta idea, però val a dir que en el seu moment, en els anys 80, això va ser una idea pràcticament revolucionària, va ser una idea molt radical. No va ser fàcil tampoc aconseguir que es reconegués aquest paper dels ajuntaments, perquè hem de tenir en compte que fins a aquell moment parlar de drets humans era parlar de la responsabilitat dels governs centrals, que són els governs que tenen la capacitat de signar els tractats internacionals. Per tant, parlar de drets humans era parlar de governs centrals. Cap altra esfera de govern es concebia com a esfera que pogués tenir una responsabilitat o una competència en aquesta matèria. Per tant, el Consell d'Europa trenque amb aquesta idea estatocèntrica dels drets humans, i per tant val molt la pena que el tinguem en compte per entendre millor com s'inicia el procés de localització dels drets humans en el nostre entorn. I sobretot vull que us quedeu amb la qüestió relativa a l'autonomia local, que és aquest primer principi que la Carta Europea d'Autonomia Local reconeix i que és el que aconsegueix fer un gir en la narrativa, un gir molt important, i és el que provoca que precisament els governs locals vagin tenint consciència que sí, que efectivament poden tenir un paper clau en matèria de drets humans, però, sens dubte, una autonomia que ha d'anar acompanyada de suficient capacitat financera i de suficient capacitat administrativa. Per tant, autonomia local acompanyada d'independència financera, administrativa, etc. Bé, fins aquí el breu repàs històric que jo volia fer per situar en el seu context l'inici del procés de localització dels drets humans. I si hi ha alguna pregunta, la podem respondre ara, com us deia, i si no, doncs passaríem al segon punt que abans anticipava sobre la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat. Bé, sembla que no hi ha cap pregunta, cap problema. Anem seguint i ja tot el que us vagi sorgint, ho anem abordant. Yep. Perfecte. Molt bé. Doncs bé, com acabem de veure, el continent europeu, a partir d'aquesta tasca impulsada pel Consell d'Europa, és quan es produeix un reconeixement progressiu del paper polític que juguen els governs locals en matèria de democràcia i en matèria de drets. I això és precisament el que va abonar el terreny perquè sorgís a finals dels anys 90 un moviment municipalista aquí a Europa. Un moviment municipalista que es va conèixer com Ciutats pels Drets Humans. Ciutats pels Drets Humans va ser una xarxa informal de governs locals, de municipis procedents de diferents països d'Europa, que es van comprometre activament a impulsar polítiques públiques dirigides a reforçar la democràcia local i la garantia de drets humans. I l'element que va aconseguir articular tot aquest espai de ciutats compromeses amb els drets humans va ser precisament l'elaboració de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat, un text que es va adoptar l'any 2000, però que la seva redacció va començar 2 anys abans, el 1998, durant una conferència que va tenir lloc a Barcelona, la va impulsar el propi Ajuntament de Barcelona, per commemorar el 50è aniversari de la Declaració Europea de, perdó, de la Declaració Universal dels Drets Humans. Per tant, amb aquest acte commemoratiu de la Declaració Universal, Barcelona convida múltiples ciutats d'Europa i és en aquest marc
en el qual es produeix una articulació política molt interessant entre administracions locals de tota Europa, però no només, administracions locals, societat civil i acadèmia. Per tant, veiem tres tipus d'agents molt diferents, les administracions, les entitats i també els experts, que treballen de manera conjunta durant 2 anys i que finalment proposen l'adopció d'aquesta carta, la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat, una carta que s'adopta formalment l'any 2000, com deia, i s'adopta en el municipi de Saint-Denis. Saint-Denis és un municipi situat a una de les perifèries nord de París i és, per tant, la ciutat que acull aquesta segona trobada d'aquestes ciutats compromeses pels drets humans i és on veiem que s'adopta formalment la Carta Europea de Salvaguarda pels Drets Humans a la ciutat. Aquesta carta té aproximadament unes 400 ciutats signatàries procedents de diferents països europeus, però trobem que el gruix de ciutats signatàries procedents de l'Estat espanyol és molt considerable. De fet, el 40% de totes les ciutats signatàries de la Carta Europea procedeix de l'Estat espanyol. El segon estat que aglutina més ciutats signatàries seria Itàlia, amb un nombre també força considerable. Si a l'Estat espanyol en trobem unes 160 aproximadament, a Itàlia n'hi ha unes 140. Per tant, són dos països on s'ha impulsat molt l'adopció d'aquesta carta. I a continuació, com a altres països on també hi ha hagut un impacte d'aquesta carta, podem mencionar França, Alemanya i, en mesura, perdó, el Regne Unit. Per tant, aquests serien els països on la Carta Europea ha tingut un major impacte. I dir-vos que si aquest 40% de les ciutats signatàries de la Carta es situa en l'Estat espanyol, el 90% d'aquest percentatge anterior el trobem en municipis que procedeixen de Catalunya. Per tant, un gruix molt considerable de ciutats catalanes ha signat la Carta Europea i, més en concret, ciutats de la província de Barcelona. Per tant, aquí l'impacte que va tenir Barcelona en el seu entorn va ser molt considerable pel que fa a la capacitat de mobilitzar les ciutats perquè signessin aquest document. El cicle de conferències que es va iniciar en Barcelona l'any 2008 i que l'any 2000 ja és el moment en què s'adopta formalment la Carta Europea Saint-Denis, continua, prossegueix durant diversos anys, durant una mica més d'una dècada, amb trobades que han tingut una periodicitat biennal. Per tant, cada 2 anys s'han anat celebrant conferències de la Carta Europea en els països que veieu aquí: Venècia, Nuremberg, Lió, Ginebra i Tuzla. Tuzla és un municipi situat a Bòsnia-Herzegovina. Passem ara a analitzar breument la carta des d'un punt de vista substantiu, és a dir, pel que fa als drets que reconeix. I en aquest sentit dir-vos que, com vèiem en la Carta Urbana Europea, la Carta de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat conté una sèrie de drets humans més clàssics, és a dir, reconeguts en els tractats internacionals, però afegeix també algunes provisions que són que fan referència específicament a qüestions urbanes. I aquestes provisions tenen a veure amb la idea de la cooperació municipal internacional com una font d'aprenentatge mutu entre ciutats i, de fet, aquest dret a la cooperació municipal internacional és el que es posa de manifest cada vegada que se celebra una conferència de la Carta. Com veieu aquí el llistat de ciutats que han acollit conferències de la Carta no és menor, però, per tant, aquesta idea de l'aprenentatge mutu entre parts és molt important i queda cristal·litzat en la Carta Europea. El principi de subsidiarietat, per tant, la idea de que les administracions que estan més properes a la ciutadania són aquelles que poden donar
un millor servei i que poden dissenyar unes polítiques que tinguin capacitat de donar una millor resposta a les necessitats de la ciutadania. Per tant, subsidiarietat com un principi molt important. També el dret a un urbanisme harmoniós i sostenible, el dret a la circulació i a la tranquil·litat o el dret a l'administració de justícia local. Val a dir que en l'àmbit europeu, la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la Ciutat ha tingut un paper clau en el sorgiment de la narrativa dels drets humans de la ciutat. Com deia abans, aquesta és una narrativa, és un relat que possiblement ens resulti familiar, no? Drets humans de la ciutat, drets humans de proximitat, ciutats i drets humans són idees que avui les tenim mínimament interioritzades, però en el seu moment, als anys 90, això va suposar un avenç molt important perquè, com deia, ens hem de situar en un moment històric en què els drets humans es consideren com una qüestió exclusiva dels estats centrals. Per tant, predomina una visió estatocèntrica dels drets humans i la idea que garantir, protegir i respectar els drets humans és una competència i una responsabilitat dels estats. Per tant, situeu la importància d'aquesta carta també en aquest moment històric. Per posar alguns exemples de quin tipus de polítiques implica aquesta localització dels drets humans i, per tant, per mostrar com els municipis efectivament són agents clau de promoció dels drets humans, posar-vos un parell d'exemples. Començant pels drets econòmics, socials i culturals, per exemple, els governs locals, que sabeu que són els responsables i gestors de determinats serveis públics, doncs tenen un paper fonamental, per exemple, pel que fa a la promoció de la salut, per tant, dret a la salut, com mitjançant les polítiques de promoció de l'esport, d'una vida activa, hàbits saludables, etc. El dret a la salut també tenen un paper fonamental, especialment pel que fa a la petita infància o bé pel que fa al lleure educatiu, per tant, dret a l'educació. Dret als serveis socials bàsics. Els municipis són els que tenen la competència de prestar els serveis socials bàsics, no els especialitzats, que ja serien competència autonòmica, però sí els bàsics. Per tant, aquest és un altre dret que garanteixen directament els governs locals. El dret a l'abastament d'aigua, el dret al sanejament públic, entre d'altres. Per tant, aquí ja tenim uns primers exemples del tipus de polítiques que poden impulsar els ajuntaments en matèria de drets humans. I, a més, hem de tenir en compte el que deia abans, que la situació de proximitat de les administracions municipals permet conèixer millor les necessitats de la població, les necessitats que té el veïnat i, per tant, els ajuntaments són més proclius a proporcionar un millor servei pel que fa a aquests drets. I d'aquí la importància d'aquest principi de subsidiarietat que mencionava abans. Aquest era el primer exemple, drets econòmics, socials i culturals. Un segon exemple relacionat amb els drets civils i polítics. Aquest tipus de drets també es veuen enfortits amb la localització dels drets humans a través, per exemple, de la participació ciutadana. Com veieu, aquest és un dret que ja el Consell d'Europa reconeix en el seu moment, la importància que té la participació en la democràcia local i, en aquest sentit, l'impuls de processos locals de participació ciutadana contribueixen a que les polítiques públiques siguin més efectives, però també siguin més sostenibles, perquè compten amb les aportacions, amb la veu de la ciutadania i, per tant, poden donar una millor resposta a les seves necessitats. Per tant, són més efectives, però també més sostenibles, amb més capacitat de perdurar en el temps perquè han estat dissenyades a partir de les necessitats de les persones que seran receptores de l'execució d'aquestes polítiques. Un altre dret que es veu clarament reforçat amb la intervenció dels ens locals és el dret a la vida privada i familiar, per exemple.
en casos de molèsties, per sorolls veïnals o problemes de convivència, els municipis són els que tenen competència per mitigar aquests problemes i, per tant, per garantir el dret a la vida privada i familiar. Per tant, un parell d'exemples relacionats amb els drets econòmics, socials i culturals, relacionats també amb els drets civils i polítics, de quin tipus de polítiques públiques implementen els drets humans, els governs locals en matèria de drets humans i, per tant, que posen de manifest que efectivament les administracions municipals són garants dels drets humans. Bé, fins aquí el segon bloc de la intervenció. Anem a veure si hi ha alguna coseta. Sí, Eva, hi ha alguns comentaris i, de fet, Molt bé. alguns molt adreçats al tema de la participació política de les persones estrangeres, que era del primer bloc, però que a nosaltres, com a Direcció General de Drets Humans, també ens interessaria poder tractar amb tu, si vols tu mateixa. Sí, diu, entenc que la participació política de les persones nouvingudes només és a les eleccions europees. No només, precisament el valor afegit de reconèixer el dret a la participació política de les persones nouvingudes és pel que fa en els processos participatius que es despleguen en l'àmbit local i, per tant, el que busca aquest dret a la participació política és garantir que, si bé hi hagi persones que tinguin alguns obstacles per poder participar de la vida democràtica del país que els acull, doncs garantir que, com a mínim en l'àmbit local, mitjançant els processos de participació, la veu d'aquests col·lectius es pugui recollir en el disseny de les polítiques públiques municipals. Per tant, el que es busca aquí bàsicament és que aquestes polítiques municipals també puguin contemplar les necessitats d'aquestes persones que, com deia, no sempre tenen els seus drets suficientment reconeguts des d'un punt de vista jurídic. Per tant, aquesta era la idea. Anem a veure. Sí, quines són les raons per les quals aquesta carta, la Carta Europea de Salvaguarda pels Drets Humans de la Ciutat, va tenir més acollida al sud del continent? És una molt bona pregunta. Jo diria que, i això de fet ho mencionaré més endavant, el fet que Barcelona fos una mica la impulsora de tot aquest procés, el que va facilitar, com deia, és que moltes ciutats del seu entorn assumessin en aquest relat de les ciutats pels drets humans i s'inspiressin amb el que Barcelona estava intentant promoure tant localment com en l'àmbit internacional. A França també hi va haver un gruix de ciutats que van signar la carta que no és menor i això té a veure amb el fet que, com deia, a Saint-Denis és on es va adoptar formalment aquesta carta. Clar, són raons conjunturals, si vols, on es va iniciar el procés i on es va adoptar finalment la carta, però al final, com que van ser moments, diguéssim, en què es van convocar encontres internacionals, doncs és normal, les ciutats més properes són les que van acabar participant en aquests esdeveniments, tot i que també hi va haver participació de ciutats de molts altres països, però aquí Barcelona i Saint-Denis van tenir una impronta especial per incidir. I Itàlia també ha tingut una tradició important pel que fa als drets humans, també molt relacionada amb qüestions de participació de les persones migrants. Per tant, també veiem que és una narrativa que va arrelar de manera molt significativa en aquest país. Si bé és cert que hi ha alguns països que aglutinen un bon nombre de ciutats signatàries, la fotografia general que ens queda és d'una carta que té ciutats signatàries en diferents països. Per tant, al final és un document que ha tingut un impacte significatiu i que, com veureu, ha inspirat també altres experiències en altres indrets del món. A veure, anem a seleccionar una més i ja passaria al següent. Val.
Diu, bon dia, tinc un dubte. No hi ha, doncs, una institucionalització de la Carta Europea de Salvaguarda? Té connexió amb el Consell d'Europa? Hi ha algun protocol per tal que les ciutats es puguin anar afegint i signar la carta? No. Anem a veure. La tasca del Consell d'Europa, diguéssim que està desconnectada del procés de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la ciutat. Desconnectada en certa mesura, en el sentit que el Consell d'Europa va adoptar les cartes i convenis que abans mencionava, però certament aquestes cartes i convenis van ser possible gràcies a la influència que van tenir els governs locals i regionals dins del Congrés d'autoritats locals i regionals. Per tant, hi ha un canal de comunicació molt important entre el que va passar en el Consell d'Europa i el que s'estava coient en els municipis europeus. I, de fet, aquesta tasca d'incidència política dins del Consell d'Europa per part de municipis europeus és el que després també acaba vehiculant-se a través d'aquesta altra iniciativa com és la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat, perquè aquestes ciutats que estaven sent actives en el Consell d'Europa són les que després van decidir impulsar el seu propi procés fora d'una organització intergovernamental, per tant, una organització liderada i dirigida per estats, no ho oblidem, encara que si bé la capacitat de propositiva que van tenir les ciutats va ser important, i per això jo feia referència en aquests quatre textos, però les ciutats sentien que hi havia un cert corsé en el que podien fer o impulsar dins el Consell d'Europa i, per tant, van impulsar el seu propi procés desconnectat del Consell d'Europa i, per tant, no s'ha institucionalitzat en aquest sentit. Llavors, pel que fa a la signatura, en aquests moments, l'organització que centralitza una mica les tasques relacionades amb la Carta Europea és una xarxa de ciutats, una xarxa de ciutats que es diu Ciutats i Governs Locals Units. És una xarxa que aglutina municipis i regions també, per tant, governs locals i regionals de tot el món, té presència a tots els països del món i que té la seu precisament aquí a Barcelona. Si algú té interès, puc facilitar-vos després la pàgina web d'aquesta organització. Per tant, diríem que tot el que avui té a veure amb la Carta Europea ho trobem en aquesta xarxa o associació mundial de ciutats que s'anomena Ciutats i Governs Locals Units. Després recullo, si voleu, la resta de qüestions que ara no han pogut quedar abordades i passem al següent punt. Doncs bé, parlar-vos una mica de quina ha estat la perspectiva de la Unió Europea i de les Nacions Unides pel que fa a aquesta qüestió, perquè veiem que el Consell d'Europa va tenir un paper important, va ser pioner en el seu moment, impulsant aquesta idea de la localització dels drets humans, però què ha passat en el si d'altres organitzacions intergovernamentals? A veure... Bé, comencem per la Unió Europea. De la mateixa manera que el Consell d'Europa, la Unió Europea també disposa d'un òrgan que representa la veu dels governs locals i regionals, per tant, que té capacitat de fer d'altaveu de les necessitats dels governs locals i regionals en el si de la Unió Europea, i aquest òrgan és el Comitè de les Regions. És un comitè que es crea als anys 90, per tant, veieu que molt més tard que el Congrés de Poders Locals i Regionals, que amb el seu antecessor, la Conferència d'Autoritats Locals i Regionals, és dels anys 50. Per tant, la Unió Europea es fa ressò del sentir i de les necessitats dels governs locals i regionals molt més tard, als anys 90, en un moment en què, com veiem, el Consell d'Europa ja havia tingut una producció política i jurídica molt important i molt pionera sobre aquesta qüestió. I la veritat és que el Comitè de les Regions de la Unió Europea no ha fet cap aportació rellevant pel que fa al tema que ens ocupa avui, però qui sí mereix una menció especial és l'Agència de Drets Fonamentals de la Unió Europea. Sobretot a través d'un projecte que va desenvolupar entre els anys 2010 i 2013, que bàsicament tenia com a objectiu afavorir la coordinació multinivell, és a dir, la
cooperació entre les diferents esferes de govern en la implementació dels drets humans. Per tant, la idea era garantir que hi hagués una millor col·laboració entre administracions i una major coherència entre les polítiques impulsades per aquestes diferents administracions en matèria de drets humans. I aquesta és una idea que també quedeu-vos-la perquè anirà apareixent al llarg de la sessió, la coordinació multinivell. La reflexió es va desplegar en el marc d'un projecte, que és el que teniu aquí mencionat a la diapositiva, un projecte que bàsicament va identificar i va analitzar en detall pràctiques d'interès, pràctiques que bones pràctiques en matèria de coordinació multinivell en diferents països europeus. I posteriorment, aquestes bones pràctiques, aquests models més exitosos, si voleu, de coordinació multinivell es van posar a prova en altres països. Qui tingui interès en tenir més informació sobre les conclusions d'aquest projecte, la informació està disponible a la pàgina web de l'agència i val a dir que la importància d'aquest projecte pel que fa a la localització dels drets humans radica justament en el fet d'intentar proporcionar algunes pistes, algunes pautes sobre com superar aquesta manca de coordinació entre l'àmbit d'actuació nacional, regional i local en matèria de drets humans. Sabeu que les administracions, malauradament, no sempre estan dotades de suficients mecanismes de diàleg, de col·laboració, de cooperació i, per tant, el que buscava aquest projecte bàsicament era donar resposta a aquesta mancança. Posteriorment, i de fet amb caràcter recent, l'any 2021 i l'any 2022, l'Agència de Drets Fonamentals ha donat continuïtat en aquesta tasca d'estudi sobre la localització dels drets humans mitjançant la publicació de dos informes, que són els que veieu aquí en pantalla. Aquestes són unes captures de les portades d'aquests informes, on bàsicament es mapegen algunes bones pràctiques i s'aporten pautes sobre com esdevenir ciutats de drets humans a partir d'aquests aprenentatges situats en l'àmbit europeu. Per tant, des de l'any 2010 a 2013, que és quan es du a terme aquest projecte, fins a l'any 2021, passen força anys en què l'Agència de Drets Fonamentals no dona continuïtat en aquesta tasca, però sí que veiem que recentment ha tornat a mostrar interès en aquesta qüestió mitjançant la publicació d'aquests dos informes. Bé, doncs passem ara a conèixer amb una mica més de quina manera les Nacions Unides s'ha fet ressò d'aquesta qüestió. Les Nacions Unides com a organització multilateral que neix des del seu inici amb aquesta voluntat de promoure la pau al món i els drets humans, per tant, en quina mesura també ha entrat en contacte amb aquesta idea de la localització dels drets humans. Doncs bé, val a dir que l'interès de la ONU pel que fa a aquesta qüestió és un interès molt recent, el trobem fa una mica més de 10 anys, l'any 2012, que és quan el Consell de Drets Humans, que és l'òrgan que té la competència específica en matèria de drets humans, si bé després hi ha tota una sèrie d'altres, els relators especials, etc., que també, òbviament, duen a terme una tasca important en aquest sentit, però pivota tot fonamentalment sobre aquest Consell de Drets Humans. Doncs bé, l'any 2012 és quan el Consell de Drets Humans de la ONU encarregui un estudi, un primer estudi sobre el tema a un grup d'experts, estudi que s'acaba publicant 3 anys més tard, al 2015, en aquesta resolució que veieu en pantalla. Aquesta resolució parteix de la idea que la descentralització política, fiscal i administrativa és un element indispensable per tal que els drets humans es puguin desplegar completament, i recordeu que això, aquesta idea ja és una idea que va reconèixer el Consell d'Europa als anys 80, la necessitat de garantir l'autonomia local dels municipis. Doncs bé, la ONU com a organització intergovernamental i, per tant, on la veu dels estats és molt forta,
No és fins al 2015 que reconeix que també altres esferes de govern juguen un paper important en matèria de drets humans. Aquest text del 2015 també afegeix una altra idea molt important pel que fa a les obligacions jurídiques en matèria de drets humans. L'informe exposa que les obligacions internacionals en matèria de drets humans no només afecten els drets als governs centrals, que són els que signen els tractats internacionals, sinó que també afecten a les seves diferents esferes de govern. I com deia abans, quan es promou tota aquesta tasca en el Consell d'Europa i s'intenta impulsar el principi d'autonomia local, que en aquell moment això ja va ser una idea molt radical, doncs en aquest moment, el 2015, quan la ONU, a través d'aquest informe, manifeste que les responsabilitats jurídiques en matèria de drets humans també les tenen altres esferes de govern. Això és una idea també molt radical en el seu moment, molt revolucionària, perquè com deia abans, sempre havia primat aquesta mirada estatocèntrica dels drets humans. Per tant, l'informe el que fa és reconèixer la necessitat de descentralitzar els estats per tal que la garantia dels drets humans realment sigui efectiva, i també s'incorpora la idea de que cal mencionar explícitament que les responsabilitats jurídiques en matèria de drets humans les tenen les diferents esferes de govern, permès que els subjectes d'obligacions des de l'òptica del dret internacional públic siguin els estats. Però cal tenir en compte que si aquests estats, que són els signataris dels tractats internacionals, estan descentralitzats i, per tant, estan dotats d'altres esferes de govern amb capacitat d'actuar, amb capacitat i competències, doncs també en aquestes diferents esferes de govern se'ls haurà de rendir comptes pel que fa a la garantia dels drets humans. I com deia, aquesta és una qüestió que ha costat molts anys aconseguir en el si del dret internacional públic. No és una idea totalment consolidada encara, però ja tenim aquí una resolució de les Nacions Unides que intenta abonar el terreny per tal que aquest reconeixement d'aquestes altres administracions en matèria de drets humans sigui reconegut també dins la ONU. Per tant, aquesta és una idea també molt important a tenir en compte per comprendre bé aquest procés de localització dels drets humans i les dificultats que hi ha hagut a haver-hi per tal de reconèixer el paper dels ajuntaments en matèria de drets humans. Ara ja comentar-vos que amb posterioritat en aquesta resolució de les Nacions Unides, el Consell de Drets Humans segueix estudiant una mica més aquesta qüestió, impulsa algun informe addicional que mapeja bones pràctiques a tot el món i recentment, l'any 2021, fora del que és el Consell de Drets Humans, en aquest cas la UNESCO, un altre programa de Nacions Unides, el que fa és crear un centre per a la promoció dels drets humans a nivell local i regional, que ve a ser un centre d'investigació, un think tank, on s'estudia aquesta qüestió. Està liderat per la Universitat de Graz a Viena i bàsicament es fan informes, es fan anàlisis de bones pràctiques, es promou l'intercanvi d'experiències i l'aprenentatge mutu en definitiva. Per tant, estem veient com dins la ONU aquesta idea de manera progressiva, lenta però progressiva, va guanyant un cert terreny. Bé, ara us convidaria també a fer alguna pregunteta abans de passar a la següent part de la presentació. Vale, un segon que me les llegeixo. Bé, esteu sent molt actius, moltes gràcies. Deixeu-me uns instants. Bé, val, mira, hi ha una pregunta que tracta sobre com es combinen aquestes polítiques en perspectiva
de drets amb l'aparició d'ordenances de civisme a la ciutat de Barcelona a partir de mitjans del 2005, que tenen un enfocament més restrictiu i fins i tot criminalitzador de determinades conductes. Bé, bueno, aquesta és una qüestió controvertida, si voleu. És clar, jo ara us parlaré des de la vessant de la Sindicatura de Greuges de Barcelona, que és on treballo actualment com a institució que fiscalitza i supervisa l'actuació de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs nosaltres en el seu moment ja vam manifestar que l'ordenança de civisme, tal com aquí es posa de manifest, bueno, diguéssim que era especialment restrictiva o dura amb alguns col·lectius, van fer un o ens van posicionar al respecte, però l'ordenança va acabar adoptant-se. En aquests moments s'està revisant aquesta ordenança i, de fet, hi ha tot un procés participatiu que s'ha endegat des del mes de març, si no recordo malament, a través de la plataforma Decidim. És un procés de participació online, però que també es combina amb sessions presencials, amb la idea d'escoltar la veu de les entitats, la veu de la ciutadania pel que fa a les propostes de modificació que té l'Ajuntament en aquests moments. Nosaltres estem en aquests moments, des de la Sindicatura de Greuges de Barcelona, treballant en un informe justament sobre aquesta qüestió i el publicarem properament, però sí que aquí us avanço que una de les idees que defensem és que una ordenança de civisme, que per tant el que vol vetllar és perquè hi hagi una bona convivència a l'espai públic, doncs el que no pot fer és acabar criminalitzant determinats col·lectius i, en aquest sentit, doncs, les persones sense llar o les persones que fan venda ambulant, considerem que no, l'abordatge que hauria de tenir l'Ajuntament no és el de sancionar únicament, sinó que hi hauria d'haver tot un procés de política social i d'acompanyament que el que aconsegueixi és que aquestes persones no tinguin necessitat de fer la venda ambulant o que no es vegin abocades a la vida al carrer. Per tant, sí que és cert que Barcelona ha tingut un paper molt rellevant en aquesta qüestió, els drets humans de la ciutat, però no deixa de ser una ciutat que, pel que fa a algunes qüestions, està atrapada en unes certes contradiccions. Per tant, sí que és cert que des de la perspectiva nostra, com a organisme que defensa els drets de ciutadania, som crítics amb aquesta ordenança. Des del 2018 a Barcelona no s'han celebrat noves conferències. Hi ha alguna explicació? Mira, bàsicament, això ja fa referència al punt anterior. El procés de la Carta Europea va ser un procés que va tenir un punt molt àlgid en la dècada de la primera dècada dels anys 2000, però progressivament va anar perdent momentum. I bàsicament el problema que hi ha hagut és que durant molts anys no hi va haver una secretaria tècnica, per tant no hi va haver cap òrgan que pogués donar continuïtat al llarg de l'any dels treballs relatius a la carta, per exemple, analitzar doncs, de quina manera les ciutats estaven desplegant la carta, l'estaven implementant, més enllà de celebrar-se aquestes conferències que eren trobades cada 2 anys, doncs, entre períodes no hi va haver una continuïtat en els treballs i això va acabar causant que al final, com deia abans, una mica després de poc més de 10 anys, doncs es perdés ja el momentum i l'embranzida. I sí, efectivament, des de l'any 2010 s'han deixat de celebrar conferències, però en aquests moments, us deia, és Ciutats i Governs Locals Units qui d'alguna manera ha pres el relleu de tot aquest procés i, per tant, avui en dia sí podem dir que hi ha un òrgan que de manera continuada vetlla per el desplegament de la carta, perquè sigui coneguda, etc. Però cal tenir en compte que
La Carta Europea va respondre a un moment històric molt concret, a una mirada europea molt concreta i que posteriorment s'han impulsat altres iniciatives d'àmbit global, impulsades pel propi Ciutats i Governs Locals Units, per aquesta organització que us deia que aglutina ciutats de tot el món, que és una carta, és coneguda com la Carta Agenda Mundial pels Drets Humans de la Ciutat, que per tant intenta ser menys eurocèntrica, intenta recollir també les necessitats i el sentir de municipis d'altres indrets del món i actualment és on està posat el focus, en aquesta Carta Agenda Global pels Drets Humans de la Ciutat. En aquesta sessió no tenia previst parlar-ne perquè m'he volgut centrar en explicar-vos aquests orígens de la localització dels drets humans i acostar-vos una mica a experiències properes, tot i que també faré referència a bones pràctiques d'altres indrets. Però, en fi, gràcies per la pregunta perquè també m'ha donat l'oportunitat de parlar-vos d'aquesta altra carta, la Carta Agenda Mundial pels Drets Humans a la Ciutat, que és on, com us deia, s'estan dipositant actualment més esforços. Si voleu, també després us facilito el text de la carta perquè hi pugueu donar un cop d'ull. Vinga, agafo una pregunteta més i passo a la següent, al següent punt. A veure. Diu, hi ha alguna carta que estigui dedicada a viles i pobles petits i rurals? Aquesta és una qüestió molt, molt rellevant perquè certament les ciutats que han tingut capacitat d'articular-se internacionalment són ciutats amb una certa disponibilitat de recursos. Per tant, sovint trobem que són ciutats grans les que estan jugant un paper en l'àmbit internacional en aquest sentit. Hi ha un moviment de ciutats intermèdies que també està representat dins de Ciutats i Governs Units, aquesta organització mundial que us comentava, on justament les reivindicacions dels municipis més petits es fan arribar, però carta, que és la pregunta que tu em feies, una carta específica de drets humans en municipis petits i rurals no existeix. De tota manera, dir-vos que justament ara, en aquesta part 4 de la sessió, aportaré alguns exemples pràctics de com les ciutats s'han compromès amb els drets humans. Algunes experiències veureu que són molt integrals, però també faré referència a altres bones pràctiques o casos de, o sigui, més sectorials i que, per tant, són les que els municipis més petits o les ciutats intermèdies tenen la capacitat de promoure, perquè finalment esdevenir una ciutat de drets humans no ha de ser una qüestió que només estigui a l'abast de les grans ciutats, sinó també de ciutats més petites. Posteriorment reprendré la pregunta perquè és molt interessant i, sens dubte, hi ha també mecanismes i actuacions que estan a l'abast dels municipis més petits en matèria de drets humans i que val la pena que així se sàpiga. A veure. Bé, ara si de cas continuo una miqueta més i reprenc les que han quedat, que són bastantes, però... Val, però anem a seguir un moment. Vale. Bé, doncs en aquesta part de la presentació, com us deia, el que voldria és aterrar una mica el contingut que he compartit amb vosaltres fins ara, més teòric o més relacionat amb la política jurídico-internacional i, per tant, aterrar tot això en exemples que mostrin de quina manera el món local és un agent de drets humans, perquè ho és. I començaré a compartir amb vosaltres una de les experiències més desenvolupades, més perfeccionades i que des del meu punt de vista presenten un marge més ampli d'aprenentatge. Per tant, començo amb aquesta primera experiència, però amb la idea de
de que posteriorment anem veient altres actuacions que no són tan globals o tan integrals com aquesta i que, per tant, són més factibles per municipis amb menys capacitat d'actuació, menys capacitat financera, etc. Bé, doncs aquest primer exemple prové de Corea del Sud, de la ciutat de Gwangju. Gwangju va ser la primera ciutat coreana que va posar en marxa un sistema municipal de protecció dels drets humans. I, de fet, aquest sistema és pioner a nivell mundial per l'amplitud i per la complexitat que té tota aquesta proposta que ha posat en marxa Gwangju. I tota la tasca duta a terme en aquest sentit per part de Gwangju va començar amb l'adopció d'una ordenança de drets humans l'any 2009, que el que feia bàsicament era autoobligar l'Ajuntament, el consistori, a desplegar tota una sèrie d'actuacions en matèria de drets humans. Per tant, una ordenança que vinculava jurídicament el municipi a dur a terme tota una sèrie d'actuacions per localitzar els drets humans. Quines eren aquestes mesures que contenia l'ordenança? Doncs bé, crear un espai de participació amb la ciutadania, un comitè ciutadà per a la millora dels drets humans, que es va crear el 2009, el mateix any que s'aprova l'ordenança. Debats participatius a nivell de ciutat, però també projectes comunitaris de drets humans a barris, a diversos barris de la ciutat, uns projectes comunitaris que bàsicament el que perseguien era fer una diagnosi de les necessitats o les problemàtiques de cadascun d'aquests territoris i aprofitar també per sensibilitzar el veïnat i la ciutadania en matèria de drets humans. Per tant, tenien aquesta doble dimensió. Més enllà d'aquests mecanismes i aquests espais de participació impulsats a partir del 2010, doncs, es crea també una oficina municipal de drets humans dins l'organigrama del consistori, que té la missió justament d'articular tota aquesta actuació del municipi en matèria de drets humans. Per tant, la que té la responsabilitat d'engegar aquest procés i donar-li continuïtat. S'aprova també una carta de drets humans mitjançant un procés participatiu, una carta que, a diferència de l'ordenança, que com deia és una normativa municipal i per tant vincula jurídicament al consistori, en aquest cas aquesta carta de drets humans que s'aprova l'any 2012 és una carta que recull el compromís de l'Ajuntament i del veïnat, de la ciutadania, pel que fa als drets humans. Per tant, tenen una naturalesa diferent. L'ordenança té una naturalesa jurídica, mentre que la carta té una naturalesa més política, és un compromís o un pacte polític. Posteriorment, s'elabora també un pla director de drets humans, per tant, una estratègia de drets humans que poc després s'acompanya de tota una sèrie d'indicadors que el que persegueixen és poder avaluar en quina mesura l'estratègia s'està desplegant efectivament. Per tant, un sistema d'avaluació de l'acompliment d'aquest pla director. També es posa èmfasi en projectar internacionalment la ciutat de Gwangju com una ciutat de drets humans, i aquesta és una projecció que s'aconsegueix a través de l'organització d'un fòrum mundial anomenat Ciutat pels Drets Humans, que s'organitza cada any des de l'any 2011 i que realment té molta capacitat de convocatòria. Van ciutats absolutament de tot el món, i parla en primera persona perquè ha participat en diversos fòrums, no només representants de municipis, sinó també de diverses organitzacions intergovernamentals, com pot ser la ONU a través de diferents agències, també representants del Consell d'Europa, representants de la Unió Europea. Per tant, realment és un fòrum que ha aconseguit aglutinar un ventall d'agents molt, molt ampli relacionat amb aquesta qüestió. Què més fa Gwangju?
Crea també un comitè de promoció de drets humans amb el sector privat. Per tant, s'impulsa de manera especial la idea de corresponsabilitat, és a dir, fer efectius els drets humans en l'àmbit local no és només una responsabilitat de l'Ajuntament, sinó també del veïnat i també del sector privat. Per tant, interpel·la directament el sector privat perquè duguin a terme accions en matèria de drets humans. I es crea també l'any 2013 l'Òmbudsman Municipal, una sindicatura de greuges municipal com a mecanisme de garantia i de prevenció dels drets humans. L'any 2017 s'elabora tot un sistema d'avaluació de l'impacte en drets humans de les ordenances municipals. Per tant, amb l'adopció d'ordenances municipals es du a terme tot aquest procés d'avaluació per verificar que siguin ordenances que estiguin suficientment alineades amb els drets humans i, per últim, també es duen a terme diferents activitats i sessions de formació i sensibilització, tant adreçades a personal municipal, a responsables polítics com a ciutadania, als diferents agents de la ciutat. Per tant, formació i sensibilització, sobretot a partir de l'any 2013. Observeu que quan Ju va iniciar aquest camí l'any 2009 amb l'adopció de l'ordenança i que en qüestió de 8 anys ja tenia muntat tot un sistema municipal de protecció dels drets humans molt robust, molt transversal i molt interessant realment, que ha esdevingut, com deia, un gran exemple inspirador per municipis de tot el món. I quins han estat els ingredients, no?, que expliquen l'èxit de Quanju? Bàsicament, un compromís polític molt gran i un lideratge que venia directament des de l'alcaldia, i això és molt important si volem que les polítiques de drets humans, les polítiques municipals, tinguin capacitat d'arrelar i tinguin capacitat de sostenir-se en el temps i de ser suficientment integrals, és imprescindible un lideratge polític molt fort i a poder ser directament des de l'alcaldia del municipi. En segon lloc, una molt bona injecció de recursos financers. Aquesta no és una qüestió menor, cal tenir-la en compte també. S'han posat molts recursos a disposició per poder dur a terme totes aquestes accions. I, per últim, un assessorament molt important per part de persones expertes en la matèria. Persones que durant mesos, abans de començar a construir tot aquest sistema, es van estar passejant per diferents ciutats de tot el món, es van estar fent visites tècniques amb la idea de poder extreure aprenentatges d'aquestes experiències que anaven a conèixer a altres municipis i amb la finalitat última d'abocar tot aquest coneixement a la ciutat de Quanju. Per tant, Quanju és una ciutat que ha estat capaç de construir tot aquest sistema a partir de l'experiència d'altres ciutats que van començar a dur a terme accions en matèria de drets humans abans i que, bàsicament, Quanju les ha posat totes en un mateix paquet i ha organitzat tot aquest sistema municipal de drets humans. Per tant, és un exemple molt interessant, és un exemple a conèixer. Però, com deia, no totes les ciutats tenen la mateixa capacitat d'actuació ni tenen els mateixos recursos. Per tant, també val la pena veure quines altres actuacions s'han dut a terme de manera més sectorial o de manera més focalitzada en algunes qüestions o altres. I bàsicament això és el que voldria compartir amb vosaltres a continuació. La tradició per les ordenances municipals, que a Quanju queda molt ben recollida perquè és la primera acció de la qual després se succeeixen tot un seguit d'actuacions posteriors, doncs aquesta cultura de les ordenances municipals de drets humans la trobem ben arrelada al Japó. Aquí veiem com a municipi a mencionar, per exemple, el municipi de Higashiosaka, que està situat al sud del país, on ja l'any 2004
el municipi adopte una ordenança municipal que estableix diferents obligacions del govern municipal i de la ciutadania en matèria de drets humans i, amb posterioritat a Higashiosaka, altres ciutats també aproven les seves pròpies ordenances de drets humans, com el municipi d'Oizumi, entre d'altres. Val a dir que en aquestes ordenances municipals s'hi conté una idea força interessant que l'hem anat trobant amb anterioritat, però que aquí es condensa d'una manera significativa, i és la idea que cal garantir una suficient coordinació multinivell entre les diferents esferes de govern, i recordeu que això ja és algo que des de la tasca impulsada per l'Agència de Drets Fonamentals es va posar èmfasi. Per tant, la necessitat de coordinar suficientment les diferents administracions ja és una qüestió que es conté en aquestes ordenances, i no només coordinació multinivell, sinó també coordinació multiactoral, és a dir, coordinar els esforços dels diferents agents de la ciutat en la matèria. Per tant, l'Ajuntament, els municipis han de tenir un paper especialment protagònic assegurant aquesta coordinació entre diferents actors perquè, com deia abans, quan mencionava la idea de corresponsabilitat, doncs fer possible els drets humans al món local és una responsabilitat de les administracions municipals, però també del conjunt d'actors del territori. Per tant, en aquesta coordinació multiactoral és important el paper que pugui tenir l'Ajuntament en aquest sentit. I per tant, en el Japó és on veiem aquesta cultura de l'adopció d'ordenances municipals en drets humans amb aquesta doble idea de coordinació multinivell i coordinació multiactoral. Altres experiències, les cartes locals de drets humans. Comencem per Montreal. Aquest municipi adopta l'any 2006 el que es coneix com la Carta Montrealesa de Drets i Responsabilitats, que de fet va prendre com a element inspirador la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat. Es va inspirar en bona mesura en aquesta carta que s'impulsa a Europa per dissenyar la seva pròpia carta local. I d'aquesta carta montrealesa destacaria dos elements, bàsicament. Primer, que a diferència de la Carta Europea, que és la seva referència, els drets que enuncia la Carta Montrealesa estan també acompanyats de responsabilitats. Responsabilitats que assumeix l'Ajuntament, però que també ha d'assumir la ciutadania. Per tant, es conté de manera molt clara la idea de corresponsabilitat, que veiem que també en les ordenances japoneses està incorporada, però que la Carta Europea no conté. La Carta Europea només anuncia drets i estableix les obligacions de l'Ajuntament, però no fa referència a les responsabilitats dels altres actors del territori. I, en canvi, a Montreal sí ho trobem. El segon element a destacar seria el dret d'iniciativa. El dret d'iniciativa té a veure amb la possibilitat que té la ciutadania de sol·licitar a l'Ajuntament que es dugui a terme una consulta pública sobre un determinat tema. Aquestes peticions de la ciutadania han d'anar signades per 15.000 signatures i no poden fer referència a cap de les matèries que la pròpia carta exclou i que tenen a veure amb qüestions, per exemple, d'organització administrativa del propi municipi, el pressupost municipal o les taxes. Per tant, aquestes serien matèries vetades, però amb la salvetat d'aquestes matèries, la ciutadania té aquest dret d'iniciativa a partir del qual pot fer propostes de política pública al municipi. Cal dir que es pot fer servir, es pot, diguéssim, invocar aquest dret d'iniciativa amb propostes de ciutat, però també es pot utilitzar a escala de barri, i en aquest cas el nombre de signatures que es necessiten són menors. Una altra carta local que val la pena mencionar és la Carta de Ciutat de Mèxic pel Dret a la Ciutat. Aquesta és una iniciativa
que sorgeix dels moviments socials urbans i la societat civil de la ciutat, i aquest és un element força diferenciador o en certa mesura diferenciador del que succeeix a Montreal i potser també el que succeeix a Europa, on veiem que els governs municipals van tenir un paper realment molt protagònic en l'impuls de la Carta Europea o la Carta Montrealesa, si bé van ser cartes participades, sens dubte, però en el cas de Ciutat de Mèxic, la iniciativa i el lideratge de manera molt clara ve de baix a dalt. Per tant, és una iniciativa de la societat civil que després de 2 anys d'un procés de negociació i de discussió política amb el govern del Districte Federal, s'aconsegueix que s'adopti el text d'aquesta carta l'any 2010, una carta que es fa referència no tant a la noció dels drets humans a la ciutat, sinó al dret a la ciutat, i aquest canvi de narrativa és important i faré referència més endavant. A Amèrica Llatina ha arrelat sobretot la idea del dret a la ciutat, i també la Carta de Ciutat de Mèxic conté la idea de corresponsabilitat d'una manera molt més forta, molt més forta fins i tot que la Carta Montrealesa. I per què? Perquè és una carta que conté tot un seguit de mesures polítiques que van adreçades a un ventall molt ampli d'actors. Mesures adreçades al propi govern local, sens dubte, govern local que, recordeu que Ciutat de Mèxic té un estatut especial, és una ciutat-estat, per tant, té moltes competències, i aquestes mesures adreçades al govern local, doncs, es declinen de manera molt concreta pel que fa a l'executiu central, les delegacions subdistritals de la ciutat, al poder legislatiu, el poder judicial. Ciutat de Mèxic té el seu propi poder judicial, i la Comissió de Drets Humans. La Comissió de Drets Humans és l'òrgan de garantia de drets, és una defensoria local, una sindicatura de greuges que té aquesta altra denominació, Comissió de Drets Humans. Per tant, mesures adreçades al govern local en sentit ampli, mesures també adreçades a altres organitzacions polítiques i públiques que són independents del govern municipal, mesures adreçades a les entitats educatives, també als moviments socials, a la societat civil, per tant, al teixit comunitari i veïnal de la ciutat, i també al sector privat, que aquesta és una idea que, com veieu, a Guangzhou es recull. Doncs bé, també la Carta de Ciutat de Mèxic conté mesures que es proposa impulsar en el sector privat. Per tant, com veieu, la idea de corresponsabilitat és més àmplia que en el cas de Montreal, i podríem dir que s'aproxima més a la noció de la necessitat de coordinació multiactoral que veiem amb les ordenances municipals japoneses. Per tant, veieu que al final les coses lliguen les unes amb les altres, i en aquest sentit, en la Carta de Ciutat de Mèxic es conté aquestes dues idees: la corresponsabilitat i la coordinació multiactor. Altres exemples: planificació estratègica en drets humans. Aquí hi ha exemples que poden ser interessants, que s'han impulsat a Madrid durant el mandat de la Carmena o a Bogotà, però jo em voldria centrar en la tasca que va dur a terme York en aquesta matèria, un municipi del Regne Unit. Una tasca que es va desplegar en el marc d'una xarxa local que el propi municipi va posar en marxa, conformada pel propi ajuntament i entitats del territori, on es va dissenyar l'any 2016 una estratègia en drets humans que es va acompanyar de tota una bateria d'indicadors que persegueixen avaluar en quina mesura l'estratègia s'ha desplegat suficientment. Per tant, el que busquen aquests indicadors és inspirar possibles millores per la pròpia estratègia. I recordeu que aquesta idea de l'estratègia més el sistema d'avaluació o indicadors ja el veiem amb Quanju. Per tant, Quanju, en aquest sentit, va inspirar l'actuació de York, perquè la tasca de Quanju en aquest sentit és prèvia. York ho posa en marxa a partir del 2016, quan Quanju ja ho havia començat a treballar.
Oficines de no discriminació. En altres indrets, com podeu veure aquí, Venècia i Nuremberg, s'han impulsat oficines de drets humans. Bàsicament, aquestes oficines tenen la tasca de dur a terme accions de formació, de sensibilització, de promoció dels drets humans, mitjançant organització de cursos, debats, etc. Però també una tasca important en matèria d'assessorament i prevenció de la discriminació. I en aquest sentit, poden assessorar jurídicament a les persones que hagin viscut alguna situació de discriminació i prestar-los un cert acompanyament. Barcelona també té una oficina per la no discriminació, que de fet va crear l'any 1998, per tant té 25 anys d'història i que per tant se sumaria en aquest pool de ciutats que han promogut oficines de no discriminació, juntament amb Venècia i amb Nuremberg i altres. Sindicatures municipals. Em voldria referir també a aquesta institució que bàsicament té l'objectiu de vetllar per la bona administració, però també garantir els drets de ciutadania, amb la qual cosa són institucions, són òrgans que tenen la funció de supervisar, de fiscalitzar l'administració municipal i, a tal efecte, el que fan és examinar, estudiar queixes de la ciutadania i fer propostes, propostes de millora. També poden actuar d'ofici, sens dubte, quan hi ha alguna qüestió d'interès general que així ho requereix. I val a dir que aquests pronunciaments de les sindicatures municipals, aquests òrgans de prevenció i de garantia dels drets de proximitat, s'emeten a partir dels criteris de legalitat, el principi de legalitat, però també el principi d'equitat. Són institucions que també poden actuar com a mediadores, si les parts així ho acorden, poden proposar també fórmules de conciliació o d'acord entre l'administració o la ciutadania, per tant, duent a terme tasques en matèria de mediació i conciliació administrativa, sempre entre administració i ciutadania. I val a dir que en el nostre àmbit, aquí a Catalunya, aquesta institució, les defensories locals, estan especialment arrelades. De fet, tenim una regulació normativa expressa des de l'any 2003. Les sindicatures estan reconegudes a la llei municipal i de règim local de Catalunya, que estableix els mínims que han de tenir aquestes sindicatures locals. I, posteriorment, l'any 2006, l'Estatut d'Autonomia també reconeix les sindicatures municipals i fins i tot fa referència a una coordinació d'aquestes sindicatures amb la Sindicatura de Greuges de Catalunya. Actualment, en el territori català hi ha 45 municipis dotats d'aquesta figura, per tant, aquest és un nombre que no és menor, i bona part d'ells, 43 en concret, estan articulats en una xarxa que les aglutina, que és el Fòrum de Síndics i Síndiques Defensors i Defensores Locals de Catalunya. A diferència del que ha succeït aquí a Catalunya, a la resta de l'Estat, la implantació de les sindicatures municipals és molt menor. Si aquí tenim 45 municipis que estan dotats de sindicatures, a la resta de l'Estat espanyol hi ha unes poques sindicatures. Podem citar, per exemple, el municipi de Palma, de Vigo, de Paterna, de Vitòria o de Segòvia. Per tant, les podem comptar amb una única mà. Passem ara a les comissions de drets humans als Estats Units. Com deia, que si bé aquí a Catalunya les sindicatures municipals s'han erigit en un important mecanisme de prevenció i de garantia de drets, als Estats Units aquest paper el juguen les anomenades comissions de drets humans. Comissions que es comencen a crear a partir de finals dels anys 60 a diverses ciutats del país, i que són comissions que estan conformades per membres de la societat civil, generalment membres que representen determinades minories de la ciutat i que fonamentalment tenen l'objectiu de promoure la igualtat i els drets humans mitjançant diferents tipus d'actuacions. Què poden fer les comissions de drets humans? Quines són les seves competències? Investigar i perseguir legalment casos de discriminació o de violació de drets,
Sovint aquestes investigacions i persecucions legals tenen a veure amb problemes vinculats en l'àmbit laboral, en l'àmbit també de la contractació pública, de l'habitatge social, de la concessió de crèdits o la contractació d'assegurances. Per tant, bona part dels casos de discriminació que analitzen les comissions de drets humans dels Estats Units tenen a veure amb aquest tipus d'escenaris on s'han donat discriminacions. Una altra competència és també la mediació. Poden proporcionar serveis de mediació, assessorament al govern municipal sobre qüestions de drets humans i no discriminació, promoció d'accions de convivència entre la ciutadania i l'impuls d'iniciatives d'educació i sensibilització dirigides tant al sector públic com al sector privat. Per tant, veieu que les competències són bastant àmplies i val a dir que ciutats com Eugene, Nova York, Seattle, Portland o Washington, per exemple, i moltes altres, han creat comissions de drets humans i podríem mencionar com a les ciutats pioneres, les ciutats d'Eugene i Washington, que van ser les primeres que es van dotar d'un òrgan d'aquestes característiques ja als anys 40. Per tant, la tradició que tenen aquestes ciutats en aquest camp està molt arrelada i és molt significativa. I val a dir que la lluita contra la discriminació, sobre la qual pivota la tasca d'aquestes comissions, és una lluita molt àmplia perquè entenen el concepte de discriminació en un sentit molt, molt ampli. No només pel que fa a la qüestió racial, que podria ser la primera amb la que pensem, sinó també en relació al més ampli ventall de situacions i d'elements que podrien donar peu a una situació de discriminació, com pot ser l'origen nacional, la religió, l'edat, estar embarassada o la lactància materna en espais públics, ser veterà de guerra. En fi, veieu que els Estats Units han articulat una definició de discriminació realment molt, molt àmplia i molt rica, que possiblement desbordi el concepte de discriminació en el que pensem des del nostre entorn. Bé, doncs fins aquí les experiències pràctiques que volia compartir amb vosaltres o aquests casos de bones pràctiques. I ara anem a veure quines preguntes teniu al xat per poder-les abordar. A veure. Val, existeix una llei o normativa que reguli les sindicatures locals a Catalunya? Entenc que aquesta és una pregunta que s'ha fet abans de que jo expliqués que la pròpia llei que mencionava abans, la llei municipal i de règim local, menciona les sindicatures i, de fet, estableix com el mínim comú denominador que han de tenir. El que passa que sí que vull mencionar que a través del fòrum de síndics i síndiques locals s'ha preparat tota una proposta de llei que el que pretén és regular de manera molt més exhaustiva la institució. Per tant, el que està reclamant el fòrum és una llei específica de sindicatures locals, perquè fins ara això es menciona o es preveu en una llei autonòmica i fins i tot a l'Estatut, però el que es demana és una llei específica en aquest camp. La proposició de llei que ha elaborat el fòrum està en seu parlamentària en aquests moments. El que passa que arran de les eleccions imminents no se sap si serà una proposició de llei que tindrà continuïtat o que caldrà, diguéssim, tornar a presentar al Parlament perquè s'iniciï el seu corresponent procés. Per tant, sí que en aquests moments s'està treballant perquè hi hagi una llei específica i exhaustiva que reguli aquesta institució. Anem a veure. Perdona un moment, Eva. Sí. Sí, per al·lusions, hi ha una pregunta que fa referència a l'Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació de la Generalitat.
Per qui no la conegueu, dir-vos, no?, que l'Eva, la formadora, està explicant i molt bé, no?, el tema d'aquestes oficines en el món local, però que des de la Generalitat s'ha habilitat, per qui no la conegueu, aquesta oficina d'igualtat de tracte i discriminació, que seria com la branca pràctica del desplegament de la llei 19-2020 d'igualtat de tracte i no discriminació. No és el moment d'estendre'ns, però només dir-vos que us podeu adreçar a la nostra direcció general i us podem donar informació més exhaustiva d'exactament el que fa, el que no fa, com feia la persona que feia la consulta, de si hi ha un règim sancionador o no, i aquí us podem donar una informació més detallada. Val. Hi ha una altra pregunta que diu: en quant a les cartes de drets humans aprovades a nivell local en diferents ciutats del món, quina conseqüència es preveu davant l'incompliment d'aquests drets humans? Multes? Val. Aquesta és la gran diferència, i gràcies per la pregunta, perquè realment em permet aprofundir en una qüestió que és molt important. Aquesta és la gran diferència entre tenir una ordenança municipal de drets humans o una carta local de drets humans. La diferència és la naturalesa jurídica del primer text, la ordenança, i la naturalesa política del segon, les cartes. És a dir, si tu, com a municipi, et dotes d'una ordenança municipal de drets humans, estàs jurídicament obligat a respectar el que diu aquella ordenança. Per tant, en cas que no ho facis, les sindicatures de greuges poden intervenir per manifestar que has actuat en contra del que la teva pròpia normativa municipal estableix. Per tant, no, la conseqüència no seria una sanció, però sí una, diguéssim, un pronunciament de les sindicatures municipals, o també, eventualment, la ciutadania podria decidir recórrer a la jurisdicció contenciosa administrativa per reclamar que l'Ajuntament faci el que no ha fet en contra del que establia la seva pròpia normativa, com dic. En canvi, quan el municipi simplement s'ha dotat d'una carta local de drets humans, la carta és un document que té naturalesa política i, per tant, és un pacte entre les parts, un pacte entre el consistori, el govern municipal i la ciutadania o els diferents agents del territori, però diguéssim que no, és a dir, les sindicatures municipals també podem utilitzar els textos de les cartes per manifestar que hi ha compromisos que no s'han dut a terme, però en aquí la responsabilitat de l'Ajuntament és molt menor perquè no està obligat jurídicament amb una carta, amb la qual cosa aquesta sí que és una diferència molt important, i per això, i més endavant m'hi referiré, és molt important institucionalitzar els drets humans en l'àmbit local. Què vol dir institucionalitzar? Doncs fer-los formar part de les obligacions de la institució mitjançant l'adopció d'ordenances municipals. Anem a veure. N'hi ha una altra que diu: trobo que el fet de ser part de les ciutats que formen aquesta xarxa no està prou valorat i no se li dona la promoció com una fortalesa dels municipis. Saps si hi ha alguna estratègia per fer que aquest reconeixement es visualitzi a nivell de Catalunya? Val, entenc que s'estava referint al Camilo Monroy, que és qui ho pregunta. Ai, perdó. No podia dir el nom, disculpeu. Doncs es referia a la xarxa Ciutats pels Drets Humans, que és la que origina tot aquest procés de localització a través de la Carta Europea. A veure, valorat o no valorat, en fi, les ciutats que s'han articulat en xarxes internacionals, xarxes de ciutats internacionals, abans us mencionava de manera repetida ciutats i governs locals units, però hi ha múltiples altres xarxes de ciutats, sí que tenen un reconeixement. El que passa que és un re reconeixement intangible. Diguéssim, la tasca que es fa en l'àmbit internacional per part de les ciutats sovint costa d'explicar, perquè no és, diguéssim, tan palpable com, no sé, una política pública domèstica que tingui a veure amb habitatge o amb urbanisme, no? Que la pots tocar perquè són pedres i és totxo, eh? Però sí que la projecció internacional de les ciutats és reconeguda
Efectivament, costen els avenços, però la tasca i tots aquestes fites que he mencionat pel que fa al Consell d'Europa, pel que fa a la Unió Europea, pel que fa a la ONU, no haurien estat possible sense el treball internacional que han fet les ciutats individualment, però sobretot sovint treballant en xarxa. Per tant, sí que hi ha un reconeixement i tots aquests avenços i, per exemple, aquest canvi de narrativa, aquest gir respecte a la visió estatocèntrica que ha predominat durant dècades en l'àmbit dels drets humans, doncs tot això ha estat possible gràcies a la tasca que han dut a terme les ciutats en l'àmbit internacional. Per tant, el reconeixement hi és, però en fi, és cert que no és un reconeixement que sigui fàcil d'aconseguir o immediat en aquest sentit. Bé, passaré ara a l'últim punt que voldria compartir amb vosaltres i ja posteriorment reprenc les preguntes que hagin quedat pendents. Perquè voldria parlar-vos de quins són els aprenentatges que podem extraure de totes aquestes experiències. I per fer-ho, voldria recuperar, a veure, un momentet, les conclusions d'un informe que vaig fer l'any 2018, on vaig tenir l'oportunitat de mapejar aquestes i moltes altres experiències de tot el món. Per tant, és a partir d'aquest informe d'on extrauré les bones pràctiques o els aprenentatges que ara compartiré amb vosaltres. En alguns casos, malauradament, veureu que hi ha conclusions que fan referència a regions en les que no he aprofundit avui, com pot ser Amèrica Llatina o Àfrica. El temps no ho permetia, però a pesar de no haver pogut compartir amb vosaltres aquestes bones pràctiques de municipis d'aquests indrets del món, no voldria deixar l'oportunitat de mencionar les conclusions de l'informe en la seva, diguéssim, globalitat, perquè crec que realment ens poden aportar pistes molt interessants. Una primera conclusió important és que, i això ho deia abans, hi ha un nombre molt considerable de ciutats signatàries de la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans de la Ciutat que es troba concentrada al territori català. I això s'explica pel fet, com també deia abans, que la carta, diguéssim, la proposta d'elaborar la carta es fes des de Barcelona. Per tant, aquesta iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona explica la influència que aquesta carta ha tingut en l'àrea metropolitana de Barcelona, tot i que també cal mencionar un segon element molt important per entendre per què el territori de la província de Barcelona és un territori que s'ha compromès molt amb la Carta Europea. I aquest segon element té a veure amb la tasca que va dur a terme en el seu moment la Diputació de Barcelona, que va crear l'any 2003 una xarxa de pobles i ciutats pels drets humans. I això em connecta amb una de les preguntes que es feia abans. Aquí la Diputació de Barcelona tenia un interès molt gran en poder ser útil, en poder assessorar a municipis mitjans i petits, perquè bàsicament aquesta és la tasca que la Diputació fa. I, per tant, és una llàstima que no segueixi existint aquesta xarxa de pobles i ciutats pels drets humans, perquè sí que intentava prestar un servei molt, molt directe en aquests municipis que tenen menys capacitat d'actuació o menys capacitat financera. I, de fet, per il·lustrar una mica aquest impacte que ha tingut la carta en la província de Barcelona, dir-vos que si la província té un total de 311 municipis, doncs bé, trobem que gairebé la meitat, un total de 147 municipis, són signataris de la Carta Europea. I les explicacions, com deia, les trobem en aquesta xarxa de pobles i ciutats pels drets humans, impulsada per la Diputació i també, sens dubte, per l'impronta que ha tingut o la influència que ha tingut Barcelona en el seu entorn més immediat. Una segona qüestió important a mencionar és que, pel que fa a l'aplicació de la Carta, podem identificar un major èmfasi en les polítiques socials. Aquestes són les que predominen més.
pel que fa a l'aplicació de la Carta, seguides per polítiques d'igualtat de drets i no discriminació i, posteriorment, les de solidaritat i educació. També destaca, i això és molt important, i ho veiem abans, l'àmplia implantació de les sindicatures de greuges com a mecanismes de prevenció i vulneració de drets. Quan Ju, com veiem, un exemple molt important a conèixer perquè ha creat un sistema municipal de drets humans molt robust que conté els principals elements que permeten garantir dos aspectes molt importants de la localització dels drets humans. Aquests dos aspectes són la institucionalització i la transversalització dels drets humans en les polítiques municipals. I què volem dir amb institucionalitzar i transversalitzar les polítiques municipals? S'han institucionalitzat els drets humans a Guangzhou perquè, com deia, s'han adoptat ordenances municipals que contenen l'obligació jurídica del municipi de respectar, de promoure i de garantir els drets humans, i s'han transversalitzat perquè s'han introduït un conjunt d'actuacions que el que volen és fer penetrar en el conjunt de l'actuació municipal, en el conjunt del consistori, els drets humans. I aquestes actuacions són, com veiem, la creació d'una oficina de drets humans, diagnosis comunitàries, programes d'educació, consells de participació, etc. Tot això és el que fa possible transversalitzar els drets humans en el conjunt de l'actuació del govern municipal. A les ciutats dels Estats Units, la principal preocupació ha girat entorn la lluita contra la discriminació i la garantia de l'administració de justícia local. Ho veiem abans. En aquesta regió del món s'ha consolidat una lluita important contra la discriminació des de l'àmbit local, i això ha estat així a causa del llegat que ha deixat en el país la lluita històrica contra l'esclavitud i la reivindicació per la igualtat de drets del col·lectiu afroamericà. I això explica moltes coses, explica aquest èmfasi que han posat múltiples ciutats dels Estats Units en crear aquestes comissions de drets humans, comissions que, val a dir, que tenen diferències molt importants respecte a les defensories locals, que són les institucions que han arrelat més en el nostre territori. Quines són aquestes diferències? D'una banda, que les sindicatures només tenen la capacitat de supervisar l'actuació de les administracions municipals. En canvi, les comissions dels Estats Units també poden intervenir en casos que impliquen subjectes privats, per tant, individus o empreses, amb la qual cosa tenen un mandat més ampli. Una altra diferència important és que les comissions de drets humans no només estan legitimades per resoldre queixes o bé per intervenir com a mediadores, sinó també que tenen la competència de sotmetre a un procediment judicial propi eventual violacions de drets humans. Per tant, tenen una competència molt, molt superior a la de les sindicatures municipals. Amèrica Llatina. Amèrica Llatina, els actors que han tingut un major protagonisme situant en l'agenda política els drets humans han estat els moviments socials, han estat les entitats, ha estat la ciutadania, no els governs locals, com sí que veiem que ha succeït en altres indrets i en concret aquí a Europa. El protagonisme dels propis ens municipals ha sigut molt major a Europa que no a Amèrica Llatina. I val a dir que, tal com mencionava quan parlava de la Carta de Ciutat de Mèxic, les reivindicacions d'Amèrica Llatina han girat entorn la idea de el dret a la ciutat. Aquest concepte és diferent al concepte dels drets humans de la ciutat perquè permet articular una sèrie de reivindicacions de caràcter espacial o de caràcter territorial que no s'aborden de la mateixa manera des de la vessant dels drets humans més clàssics. Quines són aquestes reivindicacions específiques que són de caràcter territorial? Doncs bé, la idea, per exemple, del policentrisme urbà, és a dir, la necessitat de garantir que hi hagi una igualtat d'oportunitats, una igualtat de serveis, d'infraestructures, d'espais públics de qualitat i inclusius a tot el territori. Per tant, garantir que hi hagi
les mateixes oportunitats, serveis i infraestructures en els diferents indrets de la ciutat. Per tant, des de la perspectiva del dret a la ciutat, l'espai urbà és un camp de batalla, és un espai contradictori, és un espai on es reprodueixen les contradiccions que emanen de l'existència de relacions de poder desiguals, asimètriques, entre les diferents capes de la societat i, en conseqüència, no es pot entendre la ciutat o l'espai urbà com un espai abstracte on simplement cal traduir a nivell local els drets humans. Cal fer alguna cosa més que això i cal tenir molt en compte aquestes desigualtats socials i territorials que hi ha a la ciutat i que simplement, com deia, traduir els drets humans en l'àmbit local no resolen. Cal alguna cosa més i per això des d'Amèrica Llatina es posa l'èmfasi en el dret a la ciutat i en la idea de policentrisme urbà. A Àfrica, a la regió africana, el que ha tingut un major pes és la tasca en educació en drets humans. I això ha estat possible gràcies a la iniciativa que va dur a terme a partir dels anys 2000 una associació mundial que es deia Moviment Popular per a l'Aprenentatge dels Drets Humans, que bàsicament el que perseguia era promoure l'educació en drets humans en el marc dels ODM. Els ODM ja ens queden una miqueta lluny en el temps, són els objectius de desenvolupament del mil·lenni, però en aquell moment van tenir una importància molt, molt especial en l'àmbit internacional i van provocar que es duguessin a terme diferents actuacions en matèria d'educació en drets humans, en concret, com deia, promogudes per aquest moviment popular per a l'aprenentatge dels drets humans, que va tenir un impacte molt especial en diverses ciutats africanes, de països com Ghana, Kènia, Mali, Ruanda, Senegal, Sud-àfrica, tenim nombrosos exemples i bàsicament el que es buscava era poder proporcionar aquesta formació amb drets humans per tal d'empoderar les comunitats, perdó, i que les pròpies persones, les pròpies comunitats fossin les que tinguessin la capacitat d'articular lluites pels drets humans en els seus municipis. Per tant, aquí la confiança estava dipositada sobretot en el paper que podia jugar la societat civil en matèria de drets humans en un entorn institucional fragilitzat. Els governs locals a l'Àfrica no tenen una especial capacitat d'actuació, són institucions encara fràgils i per això en aquí la societat civil ha tingut un paper especialment important. I com a darrera conclusió de l'estudi, comentar que encara és un repte institucionalitzar i transversalitzar els drets humans, per tant, dur a terme aquest treball integral en el consistori. I és una tasca pendent també en el nostre entorn, a pesar que en el seu moment es van donar les condicions com perquè es pogués avançar molt en aquest àmbit. I, ui, aquesta, perdoneu, està malament. I em vull tornar a referir a la tasca que va promoure en el seu moment la Diputació de Barcelona a través d'aquesta xarxa de pobles i ciutats pels drets humans, que és la que, com deia, va crear les condicions perquè es pogués anar més enllà en aquesta institucionalització i transversalització dels drets humans. Lamentablement, aquesta xarxa no existeix, però ens ha deixat uns documents i unes guies molt interessants que val la pena recuperar per promoure i avançar aquest procés de localització dels drets humans, que són les que veieu aquí en pantalla. La guia per a l'adaptació de les normatives municipals a la Carta Europea, la guia per a la creació d'ombudsman local i la guia per a la planificació estratègica de polítiques municipals. Per tant, en aquestes guies trobem eines molt interessants per institucionalitzar els drets humans, fonamentalment a través d'aquesta adaptació de normatives municipals als drets humans. També
idees molt interessants per transversalitzar els drets humans i, en aquest sentit, la planificació estratègica que proposa dur a terme la segona guia metodològica que mencionava és molt interessant i parteix de fer una diagnosi, dissenyar una agenda local participada i establir mecanismes d'avaluació. Aquests són ingredients que ja hem vist en altres exemples que avui he mencionat. I finalment, també hi havia la guia per la creació dels ombudsman local, però aquesta és una institució que ja ha arrelat molt en el nostre territori i, per tant, no m'ha semblat que calgués endinsar-me. Però sí que aquestes dues guies de la Diputació val la pena recuperar-les perquè aporten eines metodològiques molt interessants. I ja per acabar, perquè estem en els darrers minuts, simplement acabar compartint amb vosaltres una mica de full de ruta. Full de ruta amb el que, com dic, clouré la meva intervenció i que, com veureu, recull de manera molt sintètica els principals aprenentatges de les experiències pràctiques que avui, de manera succinta, he compartit amb vosaltres. Per tant, què cal per esdevenir una ciutat compromesa amb els drets humans? Institucionalitzar la política de drets humans, ho he dit de manera reiterada perquè realment és un element molt important, és a dir, adoptar ordenances municipals i crear estructures de drets humans dins l'organigrama municipal que estiguin dotades de suficient centralitat política i, per tant, aquí l'impuls i el lideratge de l'alcaldia és molt important. En segon lloc, transversalitzar la política de drets humans mitjançant estratègies, mitjançant plans directors que puguin orientar el conjunt de l'actuació municipal i que puguin incidir també en les diferents polítiques sectorials del municipi. Establir mecanismes participatius de seguiment, per tant, auditories participatives, consells de drets humans, comissions de seguiment i no només mecanismes de seguiment, sinó també de garantia, i això és molt important, i aquí les sindicatures locals poden jugar un paper fonamental. També és indispensable dotar de suficients recursos humans i financers les polítiques i les estructures que es creïn, i aquest és un ingredient que, com vèiem en el cas de Guangzhou, ha estat una part de l'èxit, una part important de l'èxit que ha tingut. S'han injectat molts recursos per crear aquest sistema municipal de què disposa. Tenir aliances amb la societat civil i amb el conjunt dels actors del territori, per tant, aquesta idea de corresponsabilitat, de coordinació multiactor i, sens dubte, també coordinació multinivell, és a dir, coordinació amb altres administracions i, per tant, tractar de garantir una major coherència entre les polítiques de drets humans de les diferents esferes de govern. Fins aquí la pauta o el full de ruta amb el que volia finalitzar la meva intervenció. Agrair-vos molt la vostra atenció, la vostra participació i encara tenim uns minuts per adreçar algunes darreres preguntes. Aquí teniu el meu contacte per aquells que tinguin interès en obtenir alguna informació que he mencionat i facilitar-vos també els contactes i les pàgines web de la Direcció de Drets Humans, perquè aquí trobareu també informació molt rellevant. Moltes gràcies i anem a veure si hi ha alguna pregunteta més en el xat. Ara tinc encara un minutet o dos. Sí, si vols pots escollir una perquè volem acabar Sí. puntuals. Dir-te que hi ha hagut moltíssimes felicitacions que les he hagut de treure perquè tinguessis net el xat, però te les faig arribar. Moltes gràcies. A veure. Val, venga, serien les oficines de no discriminació, com les de Venècia, Nuremberg, Barcelona, les que fan la tasca de les comissions dels Estats Units en reclamacions entre ciutadans? Sí i no. Sí, en el sentit que certament tant les comissions de drets humans dels Estats Units com les oficines de no discriminació presten assessorament jurídic, poden proporcionar acompanyament a les persones que han viscut algun tipus de discriminació. Per tant, en aquesta part relacionada amb l'orientació, l'assessorament i l'acompanyament, sí, coincideixen, però aquí la gran diferència és que, com deia, les comissions de drets humans dels Estats Units tenen també la competència per poder
perseguir legalment alguns casos de discriminació i això els dona, per tant, un mandat molt ampli i aquesta és una dimensió en les quals les oficines de drets humans no poden entrar perquè en el nostre entorn ni tampoc a Alemanya, a Itàlia, els municipis tenen aquesta capacitat de perseguir legalment delictes i, en canvi, en els municipis dels Estats Units hi ha una normativa específica que doni aquesta competència a les comissions de drets humans. Ara, jo crec que ja Sí, és, moltíssimes. Sí, estem sobre el temps, volem ser molt, molt puntuals. Eva, moltíssimes gràcies per aquesta sessió. Ha sigut molt, molt i molt interessant i ens deixes amb molt material per treballar. Gràcies de part de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans, però també, com et deia, de moltíssima gent que aquí en el xat ha estat donant les felicitacions i les gràcies. Abans de tancar, algunes de vosaltres esteu demanant sobre quan podrem recuperar el vídeo i els materials. En els propers dies ho tindreu penjat a l'Escola d'Administració Pública, al seu web, juntament amb la presentació que ha fet avui la formadora. I amb aquests materials, Eva, si ens pots fer arribar, Sí. perquè al llarg de la sessió has fet menció d'algunes Sí. normatives o algun document que pot semblar molt, molt interessant. I dir-vos que també a la nostra pàgina web, la web de, si entreu al Departament d'Igualtat i Feminismes, en l'àmbit d'actuacions, el que ens està posant en pantalla la Eva, a la web de la Direcció General de Drets Humans podeu trobar totes les sessions que hem fet fins ara, que és interessant perquè també tenim recollides les quatre sessions que vam fer l'any passat. Així que ja, sense més, de nou donar-te les gràcies, Eva. Ha sigut una magnífica exposició. Gràcies a totes i a tots vosaltres per l'assistència i també per aquesta participació que fa molt dinàmica tota la sessió. I dir-vos que ens trobem el 3 de juny, ja per la darrera sessió d'aquest seminari, per tractar el tema de drets humans i cultura. I que estem des de la Direcció General de Drets Humans a la vostra disposició per qualsevol consulta que tingui a veure amb els drets humans i amb la resta d'àmbits d'actuació que hi toquem. Gràcies a tothom. Moltes gràcies.